La Mancomunitat Camp de Túria ha celebrat la sessió de constitució del Comitè Comarcal de Polígons Industrials. Es tracta de la consecució d'un dels compromisos adquirits en la Mesa d'Indústria. La cita ha comptat amb la participació de la delegada d'Àrees Industrials de la Mancomunitat Camp de Túria i regidora de l'Ajuntament de Llíria, Consol Morató, amb els regidors dels ajuntaments de Riba-roja de Túria, Vilamarxant i Sant Antoni de Benaixeve, amb els ADLs de Domenyo, Marines i Llíria, així com personal tècnic d'ajuntaments de Loriguilla i Riba-roja de Túria. En la reunió també han participat FEPEVAL, Asocreva, l'Associació del Polígon Pla de Rascanya de Llíria, de l'Associació d'Empresaris de Vilamarxant, l'Associació de Comerç i Indústria de Sant Antoni de Benaixeve i el sindicat UGT. Entre altres assumptes, s'ha posat sobre la taula la necessitat de posseir una eina que permeta conèixer les empreses existents de cadascun dels polígons del nostre territori. És molt important que les empreses coneguen els productes del nostre entorn. A més, també es va abordar la proposta d'estudi de mobilitat sostenible als parcs industrials. Es va proposar la introducció d'una línia específica de mobilitat en els polígons dins del Pla de Mobilitat Comarcal, així com l'elaboració d'un pla d'emergència en els polígons per a coordinar les situacions de necessitat. També es va establir la necessitat de realitzar jornades informatives en les entitats de gestió i modernització i el desenvolupament de la Llei 14/2018 de gestió, modernització i promoció de les àrees industrials en la Comunitat Valenciana, amb l'objectiu d'impulsar i implementar aquesta llei en totes les àrees industrials de la comarca. En definitiva, el Comitè Comarcal de Polígons Industrials vol ser el fòrum adequat per a unar propostes del nostre territori que siguen elevades a la Generalitat Valenciana o a qualsevol administració o entitat que corresponga.